transformar-se, avançar, créixer. Així és la ciutat que connecta amb el futur. Esplugues ha iniciat la segona gran transformació urbana. Un procés que consolida les obres ja fetes i obre nous horitzons per assolir més espais per als ciutadans, millors comunicacions i, en definitiva, més qualitat de vida. En una ciutat de la complexitat d'Esplugues, obrir espais per als vianants i connectar els barris han estat una prioritat. Les actuacions fetes estan guanyant àrees de passeig, de millor accessibilitat. I els nous projectes volen que els carrers siguin, per damunt de tot, punts de trobada per als veïns. Obrir espais i condicionar-ne de ja existents. Les reurbanitzacions fan més habitables àrees que ho necessitaven. Gràcies a elles, veïns com els de Can Clota veuen com millora el seu barri en una reforma espectacular. En el futur immediat, són 3 les zones que es desenvoluparan gràcies a 3 nous planejaments urbanístics que contemplen la construcció de més de 300 habitatges de promoció pública. Can Cervera, amb un projecte que canviarà radicalment la imatge d'aquest barri. Caufec, una actuació de gran envergadura als barris de Finestrelles i Can Oliveres. La modificació d'aquest planejament permetrà un major desenvolupament econòmic i, alhora, disposar de 125 nous habitatges públics. A més, acollirà un parc empresarial a la zona nord i nous equipaments, un centre comercial i un hotel a la zona sud. Una gran obra que soterrarà les línies d'alta tensió i les farà desaparèixer del paisatge urbà. I Sant Llorenç, una altra aposta clara per l'habitatge de promoció municipal amb la construcció de 110 nous pisos. La nostra política de sòl garanteix un equilibri racional i sostenible vinculat a un ambiciós pla d'habitatges públics que, malgrat no ser una competència municipal, sí són una prioritat de l'Ajuntament. En són un bon exemple les 2 promocions en marxa a Can Vidalet. Les actuacions urbanístiques tenen també un color verd. El verd que s'estén pel municipi en forma de parcs i jardins, donant aire a tots els barris. Un treball constant que ha obert des de petits parcs fins a grans jardins i que té el projecte més ambiciós en la recuperació del torrent d'en Ferrer. Aquest paratge natural es convertirà en el Parc Central d'Esplugues. Una obra cabdal que ja està en marxa i que serà espai d'esbarjo per a tots els ciutadans i unirà, per fi, els barris que abans separava. També són verds els talussos que s'estan col·locant com a barrera al llarg de l'autopista A2 per millorar la qualitat de vida dels barris que l'envolten. A pocs minuts de Barcelona i de la resta de municipis del Baix Llobregat, el transport públic escurça les distàncies. Als autobusos urbans ja existents se n'ha afegit un de nou, el Just Metro. Una nova línia que connecta la part alta d'Esplugues amb l'estació de zona universitària del metro. El trambaix es posarà en funcionament l'any vinent. Modern, àgil i ecològic, suposa una millora notable del transport públic. La seva arribada ha comportat una reordenació dels carrers per on passarà, amb millores de circulació i accessibilitat en calçades, voreres i mobiliari urbà. El nostre compromís de futur és la construcció al Pont d'Esplugues d'un intercanviador entre el tram baix i la futura estació de la línia 12 del metro. Aquesta línia, que vindrà des de Reina Elisenda de Barcelona i seguirà cap a Castelldefels, s'afegirà a l'actual línia 5 de Can Vidalet. Esplugues respira, i respira cultura. L'art i el coneixement tenen els seus espais. Centres i programes de promoció cultural per a totes les edats.
I un gran projecte reforçarà la vida artística i cultural. L'Auditori Municipal, situat a la plaça Catalunya, comptarà amb una sala d'actes per a 400 persones que acollirà tot tipus d'esdeveniments de la ciutat i espectacles del més alt nivell. Per encarar el futur amb solidesa, és imprescindible conèixer i preservar el llegat històric local. El nostre patrimoni té color de fang i es comença a palpar amb les primeres visites a l'antiga fàbrica de la Rajoleta, un espai provisional que té un pla de remodelació en marxa. Pujol i Bausis, juntament amb el Museu Can Tintorer, es convertiran en un gran centre museístic de ceràmica i arqueologia industrial. La consciència mediambiental de la ciutat es consolida. Els compromisos de l'Agenda Local 21 són una prioritat i es treballa perquè la nostra ciutat es regeixi pels paràmetres bàsics de sostenibilitat. A la ja engegada recollida selectiva s'hi afegeix la deixalleria Punt Verd i la recollida de matèria orgànica al barri de Can Clota. Una experiència pilot molt positiva que aviat s'estendrà a la resta de la ciutat. Esplugues creix pensant en les persones. L'Ajuntament és més a prop dels ciutadans, implantant les noves tecnologies per garantir a tothom l'accés a la informació i al coneixement. En tots els àmbits i per a tots els espluguencs, es creen plans de desenvolupament per aprofundir en les seves necessitats, com el destinat als joves per accedir a un habitatge de lloguer. S'adquireixen compromisos en atenció ciutadana, trànsit i serveis a la persona. I sobretot en seguretat ciutadana, on l'estreta col·laboració entre tots els cossos de policia fa que Esplugues tingui l'índex de seguretat 3 vegades més alt que la resta de l'Estat. Millorar la qualitat de vida de la gent gran és prioritari. Després de la inauguració del nou esplai, es posa en marxa el Pla Municipal de Residències. En solars cedits per l'Ajuntament es construiran residències per a la gent gran, entre elles una assistida en conveni amb l'Orde Hospitalària Sant Joan de Déu i una altra amb la Fundació Fèlix Llobet. Aquest pla també inclou la construcció d'una residència taller de la Fundació Finestrelles per a disminuïts, de la qual ja s'ha posat la primera pedra. La nostra ciutat ja compta amb una oferta educacional que engloba totes les àrees, des dels més petits fins als més grans. S'hi incorporen la nova Escola Universitària d'Infermeria, que depèn de la Universitat de Barcelona, la nova seu de l'Escola Oficial d'Idiomes a Can Vidalet i l'espai de formació ocupacional a l'edifici Puig Coca. Els projectes de futur s'encaren amb il·lusió. Ja es perfila una Esplugues més humana i més sostenible. Una ciutat que viu el coneixement, la cultura, que respira, que connecta barris i connecta amb el seu voltant. Sobretot, Esplugues és la ciutat que connecta amb tu. Transformarse, avanzar, crecer. Así es la ciudad que conecta con el futuro. Esplugues ha iniciado la segunda gran transformación urbana. Un proceso que consolida las obras ya hechas y abre nuevos horizontes para conseguir más espacio para los ciudadanos, mejores comunicaciones y, en definitiva, más calidad de vida. En una ciudad de la complejidad de Esplugas, abrir espacios para los peatones y conectar los barrios han sido prioridades.
Las actuaciones hechas están ganando áreas de paseo, de mejor accesibilidad. Y los nuevos proyectos quieren que las calles sean, por encima de todo, puntos de encuentro para los vecinos. Abrir espacios y condicionar los ya existentes. Las reurbanizaciones hacen más habitables áreas que lo necesitaban. Gracias a ellas, vecinos como los de Can Clota ven cómo mejora su barrio en una reforma espectacular. En el futuro inmediato, son 3 las zonas que se desarrollarán gracias a 3 nuevos planteamientos urbanísticos que contemplan la construcción de más de 300 viviendas de promoción pública. Can Cervera, con un proyecto que cambiará radicalmente la imagen de este barrio. Caufec, una actuación de gran envergadura en los barrios de Finestrelles y Can Oliveras. La modificación de este proyecto permitirá un mayor desarrollo económico y, a su vez, disponer de 125 nuevas viviendas públicas. Además, acogerá un parque empresarial en la zona norte y nuevos equipamientos, un centro comercial y un hotel en la zona sur. Una gran obra que soterrará las líneas de alta tensión y las hará desaparecer del paisaje urbano. Y Sant Llorenç. Otra apuesta clara por la vivienda de promoción municipal con la construcción de 110 nuevos pisos. Nuestra política de suelo garantiza un equilibrio racional y sostenible basado en un ambicioso plan de vivienda pública que, aunque no sea competencia municipal, sí es una prioridad del ayuntamiento. Son buen ejemplo de ello las 2 promociones en marcha en Can Vidalet. Las actuaciones urbanísticas tienen también un color verde. El verde que se extiende por el municipio en forma de parques y jardines, dando aire a todos los barrios. Un trabajo constante que ha abierto desde pequeños parques hasta grandes jardines y que tiene como proyecto más ambicioso la recuperación del Torrent d'en Ferrer. Este paraje natural se convertirá en el Parque Central de Esplugas, una obra capital que ya está en marcha y que será un espacio de recreo para todos los ciudadanos y unirá, por fin, los barrios que antes separaba. También son verdes los taludes que se están colocando como barrera a lo largo de la autopista A2 para mejorar la calidad de vida de los barrios que la rodean. A pocos minutos de Barcelona y del resto de municipios del Baix Llobregat, el transporte público acorta las distancias. A los autobuses urbanos ya existentes se añade uno nuevo, el Just Metro. Una nueva línea que conecta la parte alta de Esplugas con la estación de zona universitaria del metro. El tram Baix se pondrá en funcionamiento el próximo año. Moderno, ágil y ecológico, supone una mejora notable del transporte público. Su llegada comporta una reordenación de las calles por donde pasará, con mejoras de circulación y accesibilidad en calzadas, aceras y mobiliario urbano. Nuestro compromiso de futuro es la construcción, en el puente de Esplugas, de un intercambiador entre el tram Baix y la futura estación de la línea 12 del metro. Esta línea, que vendrá desde Reina Elisenda en Barcelona y seguirá hacia Castelldefels, se sumará a la actual línea 5 de Can Vidalet. Esplugas respira, y respira cultura. El arte y el conocimiento tienen sus espacios, centros y programas de promoción cultural para todas las edades. Y un gran proyecto reforzará la vida artística y cultural. El Auditorio Municipal, situado en la Plaza Cataluña, contará con una sala de actos para 400 personas que acogerá todo tipo de acontecimientos de la ciudad y espectáculos del más alto nivel. Para encarar el futuro con solidez es imprescindible conocer y preservar el legado histórico local. Nuestro patrimonio tiene color de barro y se empieza a palpar con las primeras visitas a la antigua fábrica de la Rajoleta, un espacio provisional que tiene un plan de remodelación en marcha. Pujol i Baucis, junto con el Museo Can Tintorer, se convertirán en un gran centro museístico de cerámica y arqueología industrial.
conciencia medioambiental de la ciudad se consolida. Los compromisos de la Agenda Local 21 son una prioridad y se trabaja para que nuestra ciudad se rija por los parámetros básicos de sostenibilidad. A la ya iniciada recogida selectiva se añade la deixallería Punto Verde y la recogida de materia orgánica en el barrio de Can Clota. Una experiencia piloto muy positiva que pronto se extenderá por el resto de la ciudad. Esplugas crece pensando en las personas. El ayuntamiento está más cerca de los ciudadanos, implantando las nuevas tecnologías para garantizar a todos el acceso a la información y al conocimiento. En todos los ámbitos y para todos los espluguenses se crean planes de progreso para profundizar en sus necesidades, como el destinado a los jóvenes para acceder a una vivienda de alquiler. Se adquieren compromisos en atención ciudadana, tráfico y servicios a la persona. Y sobre todo, en seguridad ciudadana, donde la estrecha colaboración entre todos los cuerpos de policía hace que Esplugas tenga el índice de seguridad 3 veces más alto que el resto del Estado. Mejorar la calidad de vida de la gente mayor es prioritario. Después de la inauguración del nuevo casal, se pone en marcha el Plan Municipal de Residencias. En solares cedidos por el ayuntamiento se construirán residencias para la tercera edad, entre ellas una asistida en convenio con la Orden Hospitalaria Sant Joan de Déu y otra con la Fundación Félix Llobet. Este plan también incluye la construcción de una residencia taller de la Fundación Finestrelles para disminuidos, de la cual ya se ha colocado la primera piedra. Nuestra ciudad ya cuenta con una oferta educacional que engloba todas las áreas, desde los más pequeños hasta los adultos. Se incorporan la nueva Escuela Universitaria de Enfermería que depende de la Universidad de Barcelona, la nueva sede de la Escuela Oficial de Idiomas en Can Vidalet y el espacio de formación ocupacional en el edificio Puig Coca. Los proyectos de futuro se encaran con ilusión. Ya se perfila una Esplugas más humana y más sostenible. Una ciudad que vive el conocimiento, la cultura, que respira, que conecta barrios y conecta con su entorno. Sobre todo, Esplugas es la ciudad que conecta contigo.